L'art romànic apareix a l'Europa feudal entre els segles XI i XIII. El final dels conflictes a finals del segle X va provocar un creixement de la població i la creació de nous poblets. Les noves esglésies cristianes van ser construïdes amb aquest nou estil, el romànic, que a causa del pes social de la religió va originar manifestacions artístiques essencialment religioses, que promovien la fe cristiana. La construcció principal va ser l'església, que presentava les mateixes característiques a tota Europa. De planta en forma de creu llatina amb un braç més curt, el transsepte, i un espai d'unió, el creuer. Acostumava a ser cobert per una torre o cimbori. La capçalera de l'església, l'absis, era semicircular. Les naus laterals a vegades s'allargaven, formant la girola. La coberta es feia amb voltes de canó, que se sostenien amb murs gruixuts, pilars i columnes enormes, units per arcs de mig punt. Els murs eren molt amples i amb pocs buits. A l'exterior eren sustentats per contraforts. També era habitual una torre campanar, sigui unida o separada de l'església. La seva funció era de torre de guaita i per cridar a l'oració. A portes, finestres i obertures s'utilitzava l'art de mig punt, amb columnes i capitells decorats. La pintura i l'escultura van estar supeditades a l'arquitectura. No només tenien una funció decorativa, sinó que la funció principal era didàctica i moralitzant, adoctrinant així els fidels que no sabien llegir. Les més representades eren el Crist crucificat o Crist majestat, es mostra sense dolor, impassible al turment, vestit amb una túnica llarga, ulls oberts i una mirada llunyana, amb barba i el cabell llarg recollit. El Pantocràtor, o Déu Totpoderós, Crist fill de Déu. Se'l representa absolutament sobrenatural i jutja amb les accions humanes, sempre amb la mà dreta aixecada per donar la benedicció i amb els evangelis a la mà esquerra. Els tetramorfs és una obra molt habitual a la pintura i escultura medieval. Representa els 4 evangelistes en forma animal. L'home alat, és a dir, l'àngel, el lleó, el bou i l'àliga són les figures representades. Els apòstols i els sants. Als murs de les esglésies es dibuixen les vides dels apòstols i dels sants, sobretot per ensenyar el camí que cal seguir per obtenir la salvació. La pintura. Cobreix la gran part dels murs i els absis, amb dibuixos senzills, amb contorns gruixuts i sense profunditat. S'adaptaven als espais que l'arquitectura permetia. Hi ha un ordre jeràrquic en el tamany, les persones més importants eren més grans, i no s'acostuma a deixar espais buits. La pintura mural o pintura al fresc es feia en una capa de guix disposat als murs i es pintava mentre encara estava humit, i així el color es fixava. La pintura sobre fusta, doncs això, es pintava sobre fusta, que aquesta tenia una capa fina de guix. S'ubicaven en la part frontal d'altars i capçaleres de les esglésies. I finalment, també les pintures en els llibres. Aquestes s'anomenen miniatures. Escultura. S'adoptava les proporcions que permetia l'arquitectura i el lloc on havia d'anar situada. De temàtica també religiosa, les figures eren rígides, totalment descompensades i sense perspectiva. S'ubicaven en portalades, columnes i capitells. Als capitells també trobarem figures vegetals i geomètriques, així com escenes bíbliques. Les talles religioses en fusta destacaren com a utensilis de litúrgia. Aquestes eren policromades amb colors vius i es situaven a altars a ermites o monestirs. Les més típiques són la Verge amb el nen Jesús o Crist crucifixat. També hi ha alguns sants. A Catalunya tenim 3 etapes del romànic. Primera etapa, segle XI. Influenciat per l'art llombard, arriba gràcies als artistes itinerants. Un exemple és Sant Climent i Santa Maria de Taüll. Segona etapa, segle XII. Les millores tècniques permeten esglésies més grans i amb més elements escultòrics de millor factura. Els trobem sobretot a la Catalunya Nova. La portada de Ripoll constitueix l'obra mestra de l'escultura romànica catalana i també és del segle XII. Tercera etapa, segle XIII. Les formes romàniques comencen a conviure amb el nou estil gòtic, que ja us explicaré més endavant.